Avui tornem a tenir l'experimentació amb Maitena, eh? A l'Enzo no ho sap perquè no hi era, que estava malaltet. A la Diana li va agradar molt. Aquesta farina que tenim de color, de quin color és? Oliver, tu saps si blanc? Sí. Blanc, molt bé. I tu, Enzo? Molt bé, el Leo, saps si blanc? Blanc, molt bé. I tu, Adriano, digues blanc. Blanc. Color blanc. I tu, Clàudia, que saps dir blanc? Digue-ho. Molt bé, i la Emma? Molt bé, ho diu molt bé. Doncs mireu, ara el primer que hem de fer és anar a la Juani, aviam què va passar amb aquella maicena que vam posar al congelador. I direm, Juani, que ens dones la maicena del congelador, si us plau. Qui sap dir congelador? Congelador, molt bé, doncs va, anem. Vinga, hem de picar, pom pom. I amb com piquem aquí, pica aquí, mira aquí. Tot. Tot, molt bé, tot, fantàstic. Espera, espera, que hem d'esperar ja amb què passa des del tot, tot. Hola, Juani. Bon dia, bon dia. Què volem, què volem? La maicena de Bondal, curt, gelador. Congelador, ens havíem entrenat a dir congelador, però ens ha costat una mica. Aviam què ha passat. Aviam si estarà molt freda. Uala! Aviam com estarà, eh? Em sembla que estarà molt fred. Aviam. A l'Oliver. Això. Tu també et donaré. Sí. Al Leo. Fantàstic, un per cada un. Com està? Molt calent o molt fred? Molt fred, aviam què? Està molt fred. Mira, guarda el cotxe aquí, la butxaca. Guarda el cotxe aquí, a la butxaqueta. Rum, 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 aquí aparcat. Molt bé, té. Au, anem. Vinga, anem cap a la classe amb això que està tan fred. Adéu, anem. Eh? Adéu, adéu, Juani. Adéu. Molt bé. Ja fa, Emma, té. Dóna-li al Leo. Al Leo. Al Leo, molt bé. Té. A l'Enzo, dóna-li a l'Enzo. Molt bé. A l'Oliver, dóna-li a l'Oliver. A l'Oliver, aquí, molt bé. A la Clàudia, a la Clàudia. No, mira, Enzo, ai, Adriano, a la Clàudia. Molt bé, i aquesta és per tu. Aquesta és per l'Adriano, per tu. Seu, seu, molt bé. Seu aquí, molt bé. Estupendo, els cedrins. Doncs vinga, qui vulgui venir, qui jugui ja pot venir. Una, dues, tres, vinga. Adriano, tu també, molt bé. Vinga. Aquí, aquí, vine Leo, aquí. Leo, vine aquí. Leo, Leo, aquí. Leo, dona la volta. Tu aquí, Adriano, Adriano, tu aquí. Vinga, molt bé. Hola! No. Aquests també són del color groc, però són una mica taronges, eh?
Anem aquí, també. Tot és blanc d'un regne aïllat al món. En sóc reina aquest instant. El vent fereix la nit per dins la tempestat. He acabat fugint tot i que he lluitat. No els vull a dins, no els vull aquí. Porta't molt bé, sempre em deia. Desat no ho pot saber ningú. Ja ho sap algú. Vol volar, deixo anar, ni puc ni el vull amagar. Vol volar, deixo anar, ja taneja tant me fa. No m'ha fet mai cap mal a mi. És curiós com la distància ho fa tot molt petit. I les pors que em dominaven per sempre han fugit. Ara la Juani es portarà l'aigua calenta, que la podrem posar als setrills. Com estan els lessons? Molt freds o molt calents? Molt freds, molt bé, Emma, molt freds. Quitxa, Està molt caleta l'aigua aquesta. Qui vulgui ja pot venir i portar-lo cap allà. Amb les dues mans, així, molt bé. Vinga. No, però això deixa-ho allà, Leo. Vinga, molt bé. Enzo, vés al teu lloc, que aquell lloc era de l'Emma. Enzo, mira, tu vas aquí, carinyo. Tu vas aquí. Vinga, molt bé. Vine, Adriano, vine. I el Leo? Leo, agafa el setrill. Vine, Adriano, vine, vine a buscar el setrill. Aquest no està buit, Leo, aquest. Vinga, molt bé. Adriano, tu també, però mira el cotxe. Necessites les dues mans. El cotxe el guarda. Molt bé, té. Terra millor no, Emma, que s'embruta molt el terra, carinyo. Ella que és apanyada, ella en quin saps. Posa un lassó que t'agradi aquí dins. Un que t'agradi. Aquest? Vale, vols posar un altre? Sembla que et dona per dos cada un. Molt bé. Ja està, no, no. Espera, Leo, espera. Tu aquí. Claudia, posa els lessons que t'agradin aquí. Aquí dintre d'aquesta bossa, que així els podrem portar després a casa. Aquí dintre la bossa. Mira, Adriano, aquest? Mira, aquí, mira. Ja veuràs. Agafa, té. Posa aquí. Vinga, més. Molt bé.